নাম দিকে রাহুল আর নাম দিক তোরে সলেমান মুভি মেন্দা ট্রান্সলাসিও লা তেরা বাদু নাম বলতাস দো আর বুদান্দার সল Quan està aquí és estiu. Quan està aquí és hivern. Quan està més o menys així és primavera o tardor. Amb el temps rima que va donant voltes sobre si mateixa també va donant voltes al sol. I quan passen 365 dies ha donat una volta sencera. I això, aquest fil verd, un any són 365 dies. Ara diu que és calorós. Diferent. Material. Això és el sol. Això és la terra i aquest fil verd es diu òrbita.